Jo sóc Paula Llorenç, sóc actriu i dramaturga i precisament vaig descobrir el teatre al meu poble quan era menuda, a Canals, al col·le. Vaig tindre la sort de fer amb els companys d'escola una obra de teatre i ahir va ser quan em vaig enamorar del teatre. Després d'estar uns anys, 6 anys, tan lluny de la terra, sí que vaig sentir aquesta necessitat de tornar als arrels, de tornar a casa, perquè trobava molta falta la meva gent i l'entorn i en tornar vaig vindre a viure ací, a Xàtiva. Porto 4 anys vivint a Xàtiva i crec que és una ciutat preciosa, com ja tot el món sap, perquè Xàtiva tot el món la coneix. I és precisament ací, al Veiveret, una de les zones més boniques i dels meus racons preferits, perquè quan estic molt de temps escrivint, cara a l'ordinador i ja notes que no te venen idees, que et satures i que no pots continuar, m'agrada molt pujar al castell i contemplar les vistes, que es veu tota Xàtiva i gran part de la costera. I és un lloc on m'agrada molt per a desconnectar, perquè crec que som molt privilegiats. Vaig tindre la sort de participar en uns vídeos promocionals per a Turisme a la Costera i com acabava d'estar molts anys fora i tal, va ser una experiència molt interessant perquè em va sorprendre molt descobrir que hi havia llocs tan a prop del lloc on vaig néixer, on m'he criat i on ara visc, que no coneixia. No coneixia, per exemple, la zona de les Alcuses, de Moixent, la piscina de Vallada, de la Saraella. Sí que coneixia el castell de Montesa, però em vaig retrobar amb ell, perquè feia molts anys que no havia estat allí i tot el seu entorn. Per suposat, tots coneguem més aquest, que és el castell de Xàtiva, però també està el castell de Montesa, que és també molt bonic i que recomane a tot el món visitar. Perquè considere que moltes vegades, quan volem fer turisme, quan volem viatjar i conèixer llocs nous, tendim a buscar-los lluny, a anar de viatge a llocs que cal un desplaçament i no som conscients de que ací a casa tenim llocs preciosos, com els que acabe d'anomenar, i que crec que valen moltíssim la pena i que cal fer turisme també de proximitat i sobretot descobrir llocs que tens tan a prop i no coneixes. Del meu poble, de Canals, n'hi ha un lloc que moltes vegades quan penso en moments de la infància em ve sempre el Parc Caliste III, i és on sempre jugava, tant abans de canviar l'escola, després quan acabàvem el col·le sempre anàvem, i és una cosa molt curiosa que m'ha passat, que jo quan era xiqueta, que sempre jugava allí, no era per a res conscient que a aquest parc hi ha una espècie de teatre, perquè hi ha un escenari redó i després hi ha unes grades de pedra on tu pots seure i contemplar com aquest xicotet escenari. A Canals tenim les festes de Sant Antoni i tenim la foguera, que és ben coneguda. I el que m'ha passat a mi és que tant les festes de Sant Antoni, tu t'has criat en elles, has nascut i has crescut amb elles, i com que normalitzes un poc i per a tu són unes festes comuns que formen part de la teua vida. I una cosa molt curiosa que m'ha passat és que quan estava estudiant a València, alguns anys vaig convidar a companys de la carrera d'art dramàtic a festes i venien a casa i es quedaven a casa i flipaven, els va sorprendre moltíssim perquè el primer no coneixien, o potser havien escoltat, sentir de la foguera de Canals però no l'havien vista mai, i veure eixa foguera tan alta, tan gran, i veure com pren foc és una cosa molt impactant quan no ho has vist mai. Sempre s'ha dit que ningú és profeta a la seva terra i afortunadament jo tinc que dir que en el meu cas això no s'ha complit. I això és molt important perquè quan tu mostres una cosa tan personal com és un text que has escrit, una obra que tu has assajat, aquesta primera vegada
és molt important que siga a casa, crec jo, no? Perquè després et poden dir, no? El que ha funcionat, el que no, veus un poc la reacció de la gent i després ja volar, no? De girar per tot el territori, però que naixca aquesta obra a casa jo ho valoro moltíssim i crec que és molt important. I en el meu cas també seguir, ja que no, molta gent, no, que es dedica al teatre per uns motius o per altres acaba marxant, ja siga a viure a València, ja siga fins i tot a Barcelona, a Madrid. Jo vaig decidir, no, tornar ací, crear la meva companyia ací i fer teatre ací. Aleshores és molt bonic, no, quan dins del teu propi poble hi ha iniciatives culturals. Ara mateix, una de les coses que a mi més m'ha impactat és que l'any passat em demanaren fer un taller d'escriptura teatral a Xàtiva i a priori vaig pensar que qui voldria escriure teatre a Xàtiva, si això és una cosa, no, de friquis, que diria jo, no, una cosa, i es van apuntar més de 30 persones i es va quedar gent en llista d'espera. Enguany hem encetat una activitat que es diu el Club de Lectura Teatral i ha passat el mateix. S'han apuntat moltíssima gent i és això, no? Poder compartir la teua passió, que en el meu cas és el teatre, amb gent del lloc on vius, crec que és molt bonic i no sempre haver de marxar, no? Haver de marxar com a la capital per a poder fer-ho. Jo recomanaria a tot el món que no ha estat mai per aquesta zona, per aquesta comarca de la Costera, li recomanaria vindre a visitar-nos perquè en un espai molt proper, no? Pots agafar el cotxe i en un dia, en 2 dies, en 3 dies pots fer un recorregut per diferents pobles que cadascun d'ells, no, té la seva idiosincràsia, té els seus xicotets tresors i tens muntanya, tens vinyes, tens un molt bon clima, com podem comprovar, mira avui que solet, i també tens una gent que el rep molt bé.